El dia de cap d'any d'Edith Wharton és un petit plaer, una novel·la d'aquestes tan curtetes, petitetes, de 130 poc pàgines, que es llegeix amb un no res i que la veritat he de dir que m'ha impressionat, perquè ens situem al Nova York del segle XIX i la veritat no estic acostumat a llegir res ambientat en aquell moment i aquest m'ha agradat molt. Per què? Doncs bàsicament perquè ens trobarem amb la història de la Lizzie, que és una dona que ja veureu que té uns inicis vitals més o menys farragosos i que aconsegueix ascendir socialment a un matrimoni. A partir d'aquí tindrem una història d'amor, una possible infidelitat, tots els rumors de la gent que pot acabar creant a partir d'una imatge que podem veure en un moment en concret. Considero que és un bon llibre per plantejar-nos la societat en la que vivim i com, en aquest cas, al Nova York del segle XIX, es vivien les aparences i com les podem viure avui en dia. I quina importància tenen els protocols socials. A mi això m'ha semblat fonamental perquè al final crec que hi ha unes coses que nosaltres acabem fent en el nostre dia a dia perquè socialment està ben vist o perquè es considera que és el que toca fer. En aquest cas veurem que el personatge de la Lizzie a mi m'ha semblat supercomplet, m'ha arribat al cor de veritat i no sé, és que és una obra que m'ha agradat molt i estic molt orgullós de que estigui en el Bocins de Llibres d'aquest mes de desembre. Així que, si voleu, ens veiem el dia 13 d'aquest desembre a la FNAC de Rambles i comentem una miqueta aquesta obra que és un petit plaer, però de veritat, perquè és un plaer de llegir. Quina lectura més agradable i quina història més maca. Ja em comentareu si el coneixíeu o no. I si coneixeu algun llibre de l'estil, també deixeu-me'l a comentaris. Adeu!